a banda de l'element cohesionador que els deia abans, en certa manera ens forma i ens conforma, no? I jo crec que és una manera també bella i preciosa d'anar tatuant-nos a la pell allò que sentirem, allò que serem, no? Quan creixem. I en certa manera és el mateix que passa amb la literatura infantil, no? Molts menors és a través dels llibres que lligen com van conformant i sobretot perdurant, també perduren a través d'aquestes lectures els nostres costums, però també i sobretot els valors més fonamentals, no? Això és el que fa molta de la literatura infantil, com els exemples que avui tenim amb nosaltres, amb Muriel Villanueva, que va pujant a l'escenari. Ara la presentarem i sabrem què ens presenta. I Mariló Álvarez. Podeu aplaudir-les, si voleu. Hola, com esteu? Ahir les dos i jo així, i vos mira així. Molt bé. Muriel és llicenciada en Teoria de la Literatura, Literatura Comparada, diplomada en Educació Musical per la Universitat de València, però sobretot és escriptora. Ha escrit més de 30 obres, però no sé si ho compte bé o ja se n'ha passat en els últims dies, n'ha escrit 10 més, no ho sé, perquè ella escriu tots els gèneres, i a més tots bé, però en aquest cas parlem de literatura infantil. I ens presentes la Pedra Rosa, però introduís també a Mariló perquè podem parlar dels dos, però fer també debat, que crec que és el més interessant i sobretot quan parlem de literatura infantil i juvenil. Mariló Álvarez, que és llicenciada en periodisme per la Universitat de València, és escriptora però també és il·lustradora i avui ens presenta Insurgents. D'entrada vos pregunte, el llibre de Muriel, que no ho ha dit, perdó, ara que parlava de la il·lustració, està il·lustrat per Sara Sánchez, amb unes il·lustracions. Si teniu alguna criatura, teniu xicalla per a regalar, qualsevol dels dos llibres són bona opció perquè el de Muriel, t'has abocat a la poesia per a infants. Per a infants, jo me l'he menjat superràpid, amb unes il·lustracions precioses. Per què no sé si creus que costa entrar-los a les criatures en poesia quan en realitat, des de que naixen, tot el que es diem, si no són rodolins, són cançonetes, tot és poesia, no? Hola, bon dia, gràcies. Jo he apostat per la forma, entre cometes, diria, poètica, justament per fer entrar un tema que a mi me pareix que és de profunditat, d'una manera com molt lleugera, que és una manera gairebé com cantada, perquè és un text que està rimat, està versificat, està amb una mètrica molt clavada, amb la intenció de que entre molt fàcil, en realitat. Sí que crec, o m'agradaria, que fos un text com per a totes les edats, però és un tema que és la diversitat de gènere que jo he treballat des d'adolescents fins als adults, que és un tema que em prenc molt seriosament, i era com portar això, la diversitat de gènere, als més menuts. I no considero que sigui un llibre ben bé poètic, perquè en realitat és més com una narració i una mostra d'un món divers, més que una expressió així com molt lírica, però la intenció de donar-li aquesta forma sí que és justament perquè crec que els xiquets jo crec que entren molt ràpid en aquesta com cantarella, no? Jo sí que l'he vist com a... jo que soc poeta, jo l'he rebut i l'he vist com a un llibre meravellós de poesia, que hi ha una història, evidentment, darrere que cal estar damunt, i això t'ho he d'agrair, i ara parlarem també amb tu, perquè en aquest sentit sí que aprofiteu molt la literatura per a abordar qüestions que són molt delicades i de les que s'ha de parlar, i ho feu mitjançant els llibres i les històries, i crec que és el millor per entrar als joves i als adolescents i no tanta pantalla, que hi ha tant de perill. Edicions del Bullent, que no ho hem dit, és important, estem en l'Associació d'Editors del País Valencià, a veure si me peguen un pessic. En el teu cas, Mariló, Insurgents, Insurgents és la segona part, diríem, després de 5 anys d'onada, de la primera onada. Sí, exacte. La primera onada va ser la primera novel·la que vaig escriure mai i que per sort em vam publicar a Bromera.
I jo sempre vaig deixar com un final molt obert, tenint clar que en algun moment m'agradaria tancar la història dels personatges. M'ha costat una miqueta, perquè 5 anys, pel camí he anat fent altres coses, provant altres gèneres, però sí que és cert que quan anava a visites d'autor als instituts, normalment l'alumnat sempre demanava saber com acabava aquest personatge o aquesta història que havia començat entre aquests dos personatges, i jo els prometia que en algun moment ho sabrien. I al final m'he decidit a tancar-la. I res, sí que és cert que la primera onada té un toc molt distòpic, s'emmarca molt amb la distopia juvenil, i en canvi després de 5 anys he vist que la meva manera d'encarar el futur ha canviat, i aquesta jo crec que aposta més per l'utopia. Per una vegada hem vist que no ens agrada el que tenim, en lloc de quedar-nos amb la part negativa anem a posar-nos en marxa i anem a veure què podem fer per millorar la nostra societat, i és el que pretenc amb Insurgents, este camí dels protagonistes que comencen com molt rebels, i aquí no han perdut la seva part de rebel·lia, però sí que és cert que l'encaren cap a propostes més constructives, podríem dir, que no tot siga cremar coses, sinó que també anem a construir la societat. Clar, és que aquesta proposta és molt interessant, novament d'Editorial Bromera, aquesta segona part, Insurgents, perquè és la manera d'ensenyar-ho, no? I vosaltres esteu molt acostumades a tractar aquests temes. Clar que tenen una potència, clar que tenen una ràbia, i de majors de vegades encara la conservem, no? Però com utilitzar això, i a més se'ls dona el poder de dir, no, és que tu amb aquesta ràbia pots canviar les coses i pots, en lloc de carregar-te el paradís de Vicent Berenguer, doncs mantindre'l, no? I aquest punt de donar-los a ells el protagonisme i la força és molt important, no? Per a la pròpia autoestima d'ells, de la gent jove, dic. Sí, jo almenys el que pretès és això, veure que efectivament tampoc cal perdre la ràbia, perquè de vegades la ràbia pot ser un molt bon motor, i jo crec que d'adults també ens funciona molt. Almenys els escriptors, no sé, Muriel, però jo quan tinc molta ràbia el que faig és escriure una novel·la, un poc deixant-la anar i criticant el que no m'agrada, que em sembla que pot ser una miqueta més d'impacte que eixir i cremar coses, que com a mínim canalitzem d'una manera positiva. I amb aquesta novel·la un poc el que pretès és això, que potser els lectors que havien començat llegint la primera onada i que ara són 5 anys majors, ja tenen altres possibilitats al seu abast, vegin com poden canviar les coses que no els agraden d'una manera productiva. De fet, els protagonistes, no vull fer spoilers, però sí que hi ha un moment en la novel·la que se n'adonen que si volen canviar les coses ells també tenen part de responsabilitat, que no tot és destruir el que hi ha, sinó que ells mateixos també han de formar part, i no sempre els agrada de què anem a construir, i tenen una responsabilitat que de vegades no és fàcil, però que han d'assumir. Clar. Jo crec que està en la pròpia essència del fet narratiu, no? La narrativa es mou per conflictes, no? Sí. Per tant, utilitzar la narrativa per mostrar els conflictes i per proposar un ventall de possibles solucions, de maneres d'encarar-ho, actituds que poden tindre davant d'això, com arribar a una altra situació diferent de la que estem. Jo crec que la narrativa és el lloc per fer-ho, no sé. Absolutament. I després no sé com has treballat, perquè juga un paper fonamental la il·lustració, com has treballat amb la Sara, si heu plantejat el tema i cada una ha fet la seva proposta, o heu fet una simbiosi molt des del principi a l'hora de dissenyar text i imatge? Com ho heu fet? En aquest cas, perquè no és el cas tampoc de tots els meus llibres il·lustrats, però és un cas en el qual el text va primer. Jo vaig proposar el text, i a partir d'ací s'han fet després les il·lustracions, i he de dir que estic supercontenta. Ha quedat molt. Bellíssim. Perquè jo crec que gran part del que el llibre és com l'atmosfera en la qual viuen els éssers que estan en el bosc, que és com un lloc màgic, i crec que té tot uns colors, uns tons així molt suaus, i alhora també una línia amb caràcter, no sé. M'agrada molt perquè tots els personatges m'han agradat, i no sempre és fàcil quan algú llegeix la teua feina i se la fa seua, que després t'agrada el resultat. I la veritat és que m'agrada moltíssim. Estic molt contenta, molt agraïda. Molt bé, de veritat, ha quedat una edició preciosa amb uns dibuixos que conjuguen perfectament amb la subtilesa i la força del text, perquè són les dues coses, no? Clar, jo no sé en el teu cas tu com t'ho fas, perquè, clar, tu t'escrius, tu t'il·lustres, tu quan penses, quan escrius, penses de manera automàtica sense adonar-te'n amb la possible il·lustració? Tu il·lustres mentalment els teus textos?
Jo he de dir que en aquest cas la coberta de la segona part no la vaig poder fer jo, me la va proposar el Marc, però no tenia temps material per a fer-ho tot i estic molt contenta amb l'opció que es va escollir perquè va molt, molt en línia amb la que sí que vaig fer jo de la primera part i m'agrada molt, però sí que és cert que amb la part de que m'agrada també dedicar-me a la il·lustració, el que em funciona molt és quan estic escrivint fer esbossos dels personatges que estic creant. I me'ls deixa allà, no? Com si fos un panell de reconeixement de la policia i aleshores quan estàs escrivint sobre determinat personatge, sobretot al principi, no? Després a poc els vas integrant. Però al principi a mi em funciona molt fer-li una ullada a això, al esbós que he fet, a l'actitud que té el personatge tal com l'he dibuixat, no? M'ajuda molt a veure com parla, com es mou i em facilita molt la feina en aquest sentit, que després moltes vegades aquests dibuixos es queden a ma casa i no es veu ningú, no? Es queden allà en una carpeta guardats de record, però em funciona molt a l'hora de construir personatges, per a mi és una ajuda indispensable. Jo no sé quin tema, perquè les dues heu tractat, però sobretot tu, Muriel, pel bagatge, per la quantitat de llibres que portes escrits, temes molt difícils, no? Del suïcidi, per exemple, demà és el Dia Mundial contra el Suïcidi, que s'ha convertit en un problema, jo crec, absolutament prioritari. Com abordeu aquest tipus de qüestions tan delicades? Perquè no és el mateix destinades a un públic adult que a un públic que està en formació literària i formació vital, perquè va molt lligat el que llegeixes quan eres jove amb com vas creant el teu univers, no? Literari i personal. Jo diria dues coses, amb naturalitat i amb amor. O sigui, que seria com, primer, mostrar la situació, que podria ser un intent de suïcidi, podria ser bullying o podria ser la situació d'una persona trans, qualsevol cosa que de primeres ens treu del centre, de vegades, no? Primer, com intentar mostrar que tot això forma part de la diversitat i que és natural, no? I després fer evolucionar la història, jo diria, per això dic des de l'amor, l'amor com a escriptora cap als personatges i com entre els personatges generar xarxes d'amor. Jo crec que per mi és com la clau. Sona molt happy, però jo m'ho crec. No, jo estic en el teu món happy a 100%, vamos, jo vote, però és així, mira, d'entrada tot, és el mateix com quan cuinem, no? Que a vegades no vos diuen, ui, que bo està això, i tu especialment no, però dius, bueno, no sé què li he fet, però és que li he posat un amor i la cosa és bona, no? Doncs jo crec que, home, heu de saber escriure, clar, i el vostre cas és evidentíssim, però tens raó, jo estic amb tu, Muriel, sobretot, amb amor. I en el teu cas, Mariló? Sí, jo estic molt d'acord amb el que has dit. Jo crec que la clau està en normalitzar la situació que pot resultar complicada i intentar treure els tabús. No sé, jo en el meu cas també tinc un llibre que parla de suïcidi, tinc un altre que parla d'orientació sexual, no? I per a mi la clau és, primer, que se'n puga parlar, no? Que en determinats temes directament sembla que no es pot parlar, que es tracten, que estiguen allà, i sobretot que el drama que pot suposar en determinat moment aquesta situació, com deia Muriel, es vaig un poc naturalitzant i normalitzant. I jo crec que també és molt important mostrar el que deies, no? Allò de que els personatges potser de vegades pensen que estan sols, però que tenen una xarxa de recolzament al voltant de les que moltes vegades no són conscients, i també aprendre a diferenciar quines persones et recolzaran i quines persones t'enfonsaran encara més, no? Que de vegades no és fàcil, sobretot en casos en què pot ser la teva pròpia família, no? La que tinga aquesta relació tòxica amb tu. I jo vull pensar que a través dels llibres, no? Podem facilitar realment que la gent tingui aquestes eines per a saber en qui es pot recolzar i saber que es poden recolzar amb algú, que no estan sols, que no ho han de viure sols com alguna cosa que només els ha passat a ells amb tot el món, no? Que bé, absolutament necessari. Coses pragmàtiques. Perquè ara si poden i volen comprar-lo a la Caseta 1, que saben que tenen els dos llibres, a quina edat diríeu, quina franja d'edat és més apropiada o va destinat? Si jo he de fer un regal a una xiqueta de 8 anys, li compro el teu, compro els dos. A quina edat diríeu que el missatge va més destinat conforme està enfocada la història? Jo, en el cas de la Pedra Rosa, potser tiraria com a partir dels 6 anys, una lectura acompanyada, si té 6 anys, la meva filla en té 9, i també és un tema del qual li parle, no? I és una bona lectora, i se l'ha llegit sola i ho entén, no? Però com a partir dels 6 anys es pot fer una lectura acompanyada, especialment a la classe, potser, però jo sempre desitjo que els llibres siguin a partir de, no? Sí, que mai hi hagi un... Sí, que pugui llegir qualsevol persona, a qualsevol edat. Efectivament.
I tu, Mariló? En el meu cas sí que és per a lectors una Més miqueta més un poc granadets. més, Jo sí. diria que més a partir de 14 anys, una cosa Molt així. bé. Sí que és cert que si són lectors habituals, pot ser una mica abans, també poden agafar-lo sense problema, però jo penso que la part de reflexió que hi ha es pot entendre millor una miqueta més gran, sí. Doncs apa, ja ho saben. A veure quins fills, nebots, nebodes, nets tenen al voltant que els pugui interessar i formar-los com a persones, sobretot. Muriel Gràcies. Villanueva, tu et veig després, perquè ens ha contat una altra història després per a públic un poc més gran. Després parlem amb ella. Mariló Sánchez, moltíssimes gràcies, un plaer. Edicions El Bullent, Bromera, i seguim. Gràcies. Gràcies.